Sì, fermo la mignana di una riunione la settimana, tutta il 6 settembre, e ciò fino al 7 novembre. Che si prepara? Beh, si prepara le acte di commemorazione del Trattato dei Pirineus, dal 7 novembre, e beh, un'organizzazione conseguente. L'esquema generale sarà il mateix? Sì, ma almeno sarà il mateix, al mattino non ci sarà pas la fiera d'identità in guagno, la mantem, però alla tarda sì, che a partire dalle 2 della tarda ci sarà una concentrazione Plaça de Catalunya amb una mostra de cultura popular i del de tot el que se pugui presentar. Animacions, animacions diverses per la mainada, pels grans, per acollir la gent, pot ser un parell d'estats amb identitats que tinguin ganes d'exposar. Després a les 4 de la tarda sortirà la manifestació, com cada any el recorregut serà una mica diferent, una mica més llarg, passarem segurament per Plaça de la República. Quin dia és aquest cop? Llavors enguany serà bé el dissabte 6 de novembre, el dia la vigília del 7, i serà, acabarem com cada any al Castellet per fer un parlament i bé, després marxa de torxes. Comença com l'any passat, Plaça de Catalunya? Sortirà de Plaça de Catalunya, concentració és a les 2 de Plaça de Catalunya, la manifestació sortirà d'allà mateix, arribarà al Castellet, passejant per Perpinyà. La marxa de torxa ens portarà fins a la Casa Musical, i a la Casa Musical tindrem els concerts d'allà. Inici de nit, això, A partir de les 9, segurament a les 8 i mitja, les 9. Uns quants grups? I hi ha tres grups, com cada any. Hi ha un grup nord-català, que es diu Tafrigui, que és un grup molt interessant, un grup jove. Hi haurà també el Dijous Paelles, que ja el coneixem molt bé aquí a Catalunya Nord, i arreu dels països catalans, suposo, i també Adversaris, que suposo que és la primera vegada que venen aquí. Hi ha potser petites novetats? Hi haurà un acte sorpresa segurament a les 12 de la nit, perquè a les 12 de la nit passarem del 6 al 7 i és aquest dia que hem de commemorar seriosament aquest tractat que ens ha mig partit, que ens ha trencat la nació, i hi haurà altres coses, evidentment, com cada any, és a dir, un acte davant la prefectura, però segurament un acte a Plaça de la República i coses que sortirem pels carrers que no hem sortit mai, que novetats. Crec que hi ha un projecte, potser, d'exposicions o preparar alguna cosa? Llavors, hi ha el projecte de presentar un auca, l'auca del Tractat dels Pirineus, i en aquesta ocasió farem una presentació, una exposició d'auques aquí al Casal Jaume I de Perpinyà. El Tractat dels Pirineus és aquesta data simbòlica que hem triat per... Bé, que hem triat, no tant que s'ha imposat, que la història ens ha imposat com a trencament de la nació catalana, és aquell tractat que va separar els comtats de la resta dels països catalans. Era l'any? Era l'any 1659 i en patim encara avui, en patim les conseqüències. Se pot dir que era la primera retallada? El primer tractat de retallada important, sí, no? Abans del València? Sí, sí, evidentment. El València va arribar una mica més tard i després el 1714 va ser l'inici. La retallada final, però fins final no, perquè encara som aquí, encara som vius, encara lluitem i encara resistim. Doncs encara hi ha esperança. Però sí, segur que fa part d'aquest mig segle de problemes. Però aquests que volen informacions? Aquests que volen informació ens trobaran tota la informació a la pàgina web. O per venir... 350anys.cat. A una web 350 anys? Sí, és sempre la mateixa, l'hem pas canviada. Ja veurem l'any que ve si passem a 351 o si agafem la 1659, ja ho veurem, però per arrencar som a 350 anys. Gràcies. D'acord, gràcies. Adéu.